Bueno, jo he portat arepa, un menjar típic de Venezuela. Porten sempre vells records del que he viscut, n'hi ha que no semblen el que era. Jo he portat un menjar, es diu vinchiki, un típic d'Ucraïna. Plenes de tendresa, de nòvies i amics que em van donar amor. Alguns són morts i alguns són plens de vida. Jo he portat tacos, un menjar típic d'Honduras. Però de totes les persones no n'hi ha cap. He portat un menjar típic de Pakistan que es diu Mahdi Dal. Fas que l'enyorança perdi força. Si et miro als ulls, tinc molt clar que mai perdré la fe. Jo he portat un menjar, es diu Sanxian Cao Fa. És un menjar de Xina. Sovint pensaré en elles. T'estimo a tu amb tot el cor. Hamza! Tinc molt clar que mai perdré l'afecte per coses i gent que em van fer el que sóc. I tot i que sovint pensaré en elles, t'estimo a tu amb Més fort, tot el més cor. fort. T'estimo a tu amb tot el cor. A veure, aquest més petit. El Pau s'ha de veure tot. Clar. Va estar molt bo.